voluntat de joc ben determinada. Les idees que hi exposo obeeixen, és clar, a conviccions meves bastant severes i sostingudes. I no cal dir que les presento al lector sense demanar-li condescendència ni complicitat. Però en els darrers anys he sentit la temptació intermitent de provar l'estil concís, esmolat, aparentment apodíptic dels mestres sentenciosos. Potser jo sóc massa escèptic i alhora massa amic dels matisos perquè aquest tipus de retòrica em sigui propici. De tota manera, no he volgut vedar-me la satisfacció d'assajar-lo. Ja coneixeu el cèlebre aforisme grec: Joan Fuster és la mesura de totes les coses. Reivindiqueu sempre el dret a canviar d'opinió. És el primer que us negaran els vostres enemics. Shakespeare no hagué d'esforçar-se gaire per tal de ser Shakespeare, ni Goethe per tal de ser Goethe, ni Dant per tal de ser Dant. I això és una mica descoratjador.